Moltes gràcies, senyor president, i moltes gràcies al senyor Daniel de Alonso per la seva exposició. Començaré per al final, perquè la veritat és que m'ha deixat molt amoïnada amb això que diu de que aquest organisme no té cap mena de conciliació laboral i familiar. A nosaltres ens amoïna el benestar de tots els treballadors, vinguin d'on vinguin, i si treballen en aquestes condicions no crec que siguin les més idònies per dur a terme cap mena de tasca, i com vostè ha dit que viatgen sovint per l'estranger, suposo que sabran que a certs països, que a tots ens agrada emmirallar-nos, a països del nord d'Europa, es considera que una persona que necessita quedar-se fins a molt tard és una persona poc eficient, llavors que potser canviem el concepte de treball de l'oficina antifrau. Dit això, passem ja a la memòria, hem estat mirant molt atentament la memòria del 2015, que vostè ara ens ha fet un bon resum. Pel que fa al tema de la formació, li dono l'enhorabona i que faci extensiva a totes les persones que han col·laborat per les bones qualificacions, tot i que he de dir que el nombre d'hores que m'ha dit i que hem mirat el programa i els cursos que s'han fet, a mi no em sembla que siguin gaires, si li sembla molt, no li vull explicar el que treballa, per exemple, un professor d'universitat, un professor de secundària, de primària. El que hem vist amb aquesta memòria és que fa un seguit d'orientacions, de seguiments, organismes i entitats, que de vegades els fan força cas, de vegades doncs, no tant, però a mi personalment no em sembla que les xifres siguin gaire espectaculars, no? Perquè només el 30, pel que hem entès, només el 38% de les denúncies s'han tramès a la direcció d'investigació, això està a la pàgina 73, i això són 63 expedients, segons s'explica després a la pàgina 75. I després, a la pàgina 96, ens diu que el 2015 va haver 40 actuacions d'investigacions, de les quals s'han arxivat 9. Clar, quan mirem les notícies i veiem la quantitat de casos de corrupció que surten, no sembla que aquestes xifres siguin especialment rellevants. Després, la meva pregunta com a representant dels ciutadans, que vostè molt bé ha dit, nosaltres estem aquí en representació del poble de Catalunya, el que jo penso que li agradaria saber a les persones que vostè ha dit que té tan bona fama aquesta oficina antifrau entre el poble de Catalunya, a mi m'agradaria que es fes una enquesta de coneixement i quantes persones coneixen aquesta oficina i les tasques que es fan, perquè jo no tinc aquesta sensació de que sigui tan coneguda i reconeguda com vostè ha dit, però potser és una percepció meva. Com li deia, en tant que representant dels catalans, a mi el que m'agradaria saber és quant ens costa aquesta oficina i quin guany treuen els catalans. És a dir, quants diners ens hem estalviat en frau i en evasió fiscal i en casos de corrupció. És a dir, si aquesta oficina antifrau és realment una despesa o una inversió. Després, precisament ahir, a la Comissió de Governació ens van presentar el dossier la gestió dels conflictes d'interès en el sector públic de Catalunya. Clar, i està molt bé que ens presentin aquest dossier, però és que després tenim que la número 2 i actual número 1 en funcions de la Corporació de Mitjans Audiovisuals a Catalunya té un carnet de Convergència i Unió. No sé si això els sembla adient, però és que a més la número 2 de l'oficina antifrau, la senyora Maite Macià, a més de que també té carnet de Convergència, sembla que el carnet de Convergència és una bona cosa per ser número 2 de diferents organismes, i a més és una persona que sempre ha treballat amb càrrecs de confiança, posats a dit, és una persona que va fer un informe sobre el cas Palau i la seva conclusió va ser que no es podia relacionar amb el finançament de cap partit. Sé que és una persona de la seva confiança, però com em diríem en espanyol, un lince precisament no és. Però és que a més d'això, he triat uns quants titulars, perquè podria haver portat molts més, però alguns que m'han semblat significatius. Convergència i Unió assalta l'oficina antifraude un alto cargo de Artur Mas a la direcció adjunta. Vostè creu que això fa bonic? I després presenten dossiers de la gestió dels conflictes d'interès en el sector públic de Catalunya. Més titulars. Vinculen el caso ITV a l'adjunta d'antifrau. Maite Macià habló con Sergi Alsina sobre subvenciones por eficiencia energética. Tota la presumpció d'innocència, però sembla que aquestes gravacions hi són. La número 2 d'antifrau otorgó contratos a empreses afines a Convergència Democràtica de Catalunya. Maite Macià dio adjudicaciones a dedos a corporaciones dirigidas por los Sumarrocas y los Sagui en su anterior etapa como alto cargo del govern. Una de las sociedades ya despertó sospechas en el Ayuntamiento de Lloret.
una altra. La número dos, d'Antifrau, també dio sus contratos a su exjefe en la empresa privada. Déu-n'hi-do, eh? La número dos, una altra titular, la número dos de Antifraude fichó a un alto cargo de Jordi Pujol. Maite Masià contrató al expresidente de Petrocat por 50.000 euros anuales. En paralelo, la que fuera directora del Instituto de Energía despidió a un 20% de su plantilla, mientras ella gastaba, si no recuerdo malamente, un dictacab de 1.000 euros en dieta. Ja després em vaig atipar d'imprimir titulars perquè pensava que en aquests ja n'hi havia prou, però clar, que vostè digui que podem estar molt orgullosos de la seva oficina antifrau i tenim aquests titulars a la premsa, que he dit, només he agafat uns quants, clar, a mi no em sembla especialment tranquil·litzador pensar que la persona que està de número 2, persona de confiança seva, fa aquests titulars. Insisteixo, tota la presumpció d'innocència. Però, clar, això de que la dona del César, bueno, em sembla una frase una mica masclista, però la dic, això de que la dona del César no només ha de ser honesta, sinó que més ho ha de semblar. Aquí la veritat és que no ho sembla gaire. Llavors, ja com a conclusió, nosaltres no acabem de veure clar aquesta oficina antifrau de Catalunya. Jo, mirant aquesta memòria, no considero que sigui un organisme que realment tal i com està plantejat i les funcions que té, perquè ja dic, no veig quins casos ha pogut evitar, per exemple, d'evasió fiscal, que és per se'n van molts dels diners, ni d'evasió tributària. Pensem que hi ha grups especials, els cossos de policia, la Fiscalia Anticorrupció, i jo penso que aquesta oficina antifrau hauria de canviar la seva orientació i, sobretot, donar una imatge una mica millor que de la que està donant actualment. Moltes gràcies.